Espai ofert per Acromat, on altres veuen problemes, nosaltres hi veiem solucions. Parlem un dia més amb David Pairada, que ell és enginyer tècnic d'Acromat. Què tal? Molt bona tarda, David. Bona tarda, Maria. I gràcies per acompanyar-nos un dia més. Avui descobrirem un nou món, perquè de calefaccions n'hi ha moltes, de moltes maneres, per a tots els gustos i, sobretot, per a totes les butxaques, perquè hi ha de diferents preus, també. Sí, correcte. A nivell de calefacció podem plantejar diverses i molt variades opcions, tot depenent de les necessitats del client i sobretot també del tema econòmic, ja que aquí sí que hi ha una fluctuació important a l'hora de fer la inversió. Abans d'entrar en matèria sobre aquesta qüestió, segons quina zona visquem, per exemple Lleida, doncs hauríem de tindre una calefacció més forta que d'altres zones? Bé, lògicament, tenir una calefacció que treballi no més forta, sinó a més temperatura o menys temperatura, depèn sobretot de la sensibilitat tèrmica de cada persona i de les condicions ambientals exteriors. Aquí a Lleida, concretament, bé, no és que totes les calefaccions no siguin vàlides, però sí que unes ho són més que altres. Podem parlar de diferents tipus de calefacció, llavors? Sí. En principi, bé, les calefaccions les podríem classificar en funció de la temperatura de treball de l'aigua. Podem trobar calefaccions a alta temperatura i podem trobar calefaccions a baixa temperatura. Les calefaccions a alta temperatura són aquelles calefaccions on l'aigua recircula a través del sistema a una temperatura mitjana aproximada d'uns 70 graus i les calefaccions a baixa temperatura són aquelles en les que l'aigua recircula a una temperatura bastant inferior, a uns 40 graus aproximadament. Això ens farà que els sistemes d'emissió tèrmica siguin completament diferents. Llavors, aquí hauríem de parlar també de diferència, de com s'ha d'instal·lar aquesta calefacció i sobretot com s'han de ficar els radiadors, si són radiadors o un altre sistema. Correcte. Bé, en funció de la temperatura a la que treballi l'aigua, escollirem un sistema o un altre, un sistema d'alta temperatura o bé un sistema de baixa temperatura. El fet d'escollir un sistema o un altre depèn de molts aspectes. Depèn de, com hem dit abans, la sensibilitat tèrmica del client, però també depèn, sobretot, del cost d'inversió i de l'afectació arquitectònica que pugui tenir aquest sistema dintre de l'habitatge. Per exemple, el 90% de les calefaccions que hi ha aquí a Lleida actualment, sobretot en blocs de pisos, són calefaccions a alta temperatura amb radiadors. De radiadors també n'hi ha diferents tipologies. Trobem radiadors d'alumini, que són els que últimament s'estan muntant més. Són radiadors que estèticament són molt agradables a la vista, tenen l'avantatge de que s'escalfen molt ràpid, però tenen la desavantatge de que un cop la calefacció s'atura, s'arrofreden molt ràpid, tenen molt poca inèrcia tèrmica. Clar, aquest seria un que són els que s'utilitzen ara més, no? Sí, correcte, són els que, bé, no per moda, sinó perquè, bé, per funcionalitat i sobretot a nivell estètic són els radiadors que més s'estan utilitzant avui en dia. Radiadors de ferro o de fosa, que són els que s'utilitzaven antigament, estan cada cop més en desús. Però aquests, si arribem a un pis, a un habitatge, i tu els recomanes de conservar-los? Bé... Si hem de fer una reforma, ja estem parlant d'una reforma. El fet de fer una reforma, bé, depèn de l'abast de la reforma, però en principi no hi hauria cap problema en poder-los conservar, contemplant sempre els pros i els contres d'aquests radiadors. Com a pros, són radiadors que retenen molt la calor un cop s'atura la calefacció, o sigui, tenen molta inèrcia tèrmica. Per contra, l'estètica, que en funció de la reforma que fem potser no és el més adequat, i sobretot també el fet que tarden molt en escalfar-se. David, ara si mirem revistes, si mirem catàlegs, si veiem nous habitatges, hi ha realment radiadors que no sé si és una escultura o un radiador, perquè es fa de tot. Sí, es fa de tot i sobretot amb radiadors tovallolers als banys. Al bany anem a buscar, a part de disposar d'un bon confort, una funcionalitat i sobretot una estètica. En aquest cas podem treballar amb radiadors tovallolers, bé d'alumini, bé d'acer, amb diferents formes, amb diferents formats, i el que dèiem, a part de fer que puguem disposar d'una temperatura adequada al bany,
ens alegren la vista i alhora també ens ajuden a mantenir les tovalloles calentes, no? Clar, sortim de la dutxa, agafem la tovallola, que està al radiador calenteta, això no té preu. No té preu, correcte, sí. Tornem una altra vegada al sistema de calefaccions. La de baixa temperatura a mi no m'ha quedat molt clara. En què consisteix concretament? Un sistema de baixa temperatura és un sistema, com he dit abans, en el que l'aigua recircula a una temperatura molt inferior que la d'un sistema en el que s'està treballant amb radiadors, no? Són sistemes que, bé, no és que no siguin molt inusuals, sinó que la seva instal·lació sol cenyir més a casos concrets, com per exemple habitatges unifamiliars, no? Estem parlant d'un terradiant. Un terradiant és un sistema en el que la mateixa canonada que transporta l'aigua ens fa d'emissor tèrmic, no? Ens fa que pugui cedir calor a l'ambient, no? Són sistemes que bé, doncs van per sota de terra i el que fan és emetre calor. Lògicament, al ser sistemes que circulen per sota de terra, la seva integració arquitectònica en l'habitatge és fantàstica, ja que no veiem absolutament res, correcte, i el que sí que notem és una calor que va de baix cap dalt, no? Que a l'hora d'escalfar-se és una calor que funciona molt bé a nivell d'emissió i que funciona molt bé a l'hora de disposar una temperatura constant en tota la sala. Clar, això aniria molt bé, però triga més en calentar-se l'habitatge? Triga bastant més en calentar-se, però alhora també triga molt més en tornar a estar fred, no? I un altre sistema que existiria seria el d'aire calent o no? Sí, correcte, és el que es coneix com a fan coil. Un fan coil no deixa de ser com un petit radiador que incorpora un ventilador, no? Bé, el que fa és emetre calor en forma d'aire calent, no? Bé, és un sistema alternatiu, també a baixa temperatura, al igual que el terradiant, i que té les seves avantatges i els seus inconvenients. Com a avantatges, és un sistema que fa que l'habitatge on està instal·lat o la sala on està instal·lada s'escalfi molt ràpid, però per contra trobem que el fet que bufi aire és possible que acabi sent molest. David, va, un cas pràctic, que ens agrada molt quan ens fiques exemples. Un cas pràctic seria, per exemple, una reforma d'un habitatge, no una reforma integral, sinó una reforma parcial. En aquest cas, el que fem és passar, per exemple, d'una calefacció elèctrica, amb sostre radiant o bé amb calefactors elèctrics de gran consum, a una calefacció amb aigua i que funcioni amb gas. En aquest cas, el que faríem seria fer la pertinent instal·lació de gas, instal·lar la central tèrmica, en aquest cas la caldera, instal·lar un termostat adequat a les necessitats i després instal·lar un sistema de calefacció amb radiadors. En aquest cas, el fet de no voler fer una reforma integral, que suposaria aixecar el terra i fer una reforma important, el fet d'instal·lar aquests radiadors per tal de calefactar l'habitatge pot ser una molt bona opció. David, què hem de fer si ens estem plantejant el nostre sistema de calefacció a casa? Bé, al igual que amb calderes i termostats, el fet de voler-nos instal·lar un nou sistema de calefacció fa que des d'Acromat ens posem ràpidament en contacte amb vosaltres, trucant, si voleu trucar vosaltres al 973 26 05 80, i un dels nostres tècnics el que farà serà vindrà, conjuntament amb vosaltres estudiarà la que segurament serà la millor opció i a partir d'aquí ja coordinarem tot el que és el muntatge, posada en marxa per tal que pugueu disposar de la vostra calefacció el més aviat possible. David Vayrada, moltíssimes gràcies des d'Acromat per donar-nos aquestes indicacions. Fins la propera. Gràcies a vosaltres.